Prop de 300 persones es varen reunir aquest dissabte i diumenge dies 11 i 12 de gener coincidint amb la lluna plena del primer mes de l'any per fer les 24 hores de muntanya, que el Centre Excursionista d'Olot organitza com cada any i des de ja fa 32. Enguany la sortida i arribada es farà a la vila medieval de Santa Pau i es passarà per Sant Aniol de Finestres, les Planes d'Hostoles, Sant Martí de Llémena i Mieres. El recorregut total d'enguany s'apropa als 80 km en 6 etapes. La marxa està preparada per tota la gent, només cal tenir una mica de resistència. Així, ens ho explica el coordinador de les 24 hores de muntanya, Pere Rifa, del Centre Excursionista d'Olot. Les 24 hores de muntanya doncs és una caminada que fem, o sigui, és un recorregut que dura 24 hores, comencem el dissabte a les 2 i pleguem el diumenge a les 2. Aquest any ho fem tot aquí a Santa Pau, llavors sortim i fem etapes. La gent doncs pot fer totes les etapes o en pot fer les que vulgui. Llavors hi ha autocars que es traslladen al principi i final d'etapa. És una caminada que és acompanyada, no és pas ni competitiva, ni, o sigui, sortim tots plegats, arribem tots plegats. A la caminada col·laboren, doncs, per exemple, aquest any anem de Santa Pau a Sant Aniol de Finestres, després anem a les Planes, anem a Mer, a Sant Esteve de Llémena, a Mieres i tornem aquí a Santa Pau. Llavors, normalment l'organitzem en col·laboració de la gent de cada poble, que ens ajuda a fer els guiatges i els avituallaments de cada lloc. I, bueno, en principi, comencen uns 200 o 250 caminants i a cada etapa doncs, n'hi ha uns que continuen, uns que pleguen, i normalment n'hi ha uns 50 o així que les acaben totes. La llargada més o menys és de entre 75 i 80 quilòmetres i bé, doncs es tracta de fer el recorregut tots plegats i mirar que tothom arribi bé i visitar els pobles que visitem i ja està. El grau de dificultat és un grau moderat de senderisme. La dificultat més gran és a la nit doncs, fer més el seguiment dels camins, però normalment són camins d'aquests dels més comuns que hi ha entre els pobles que passem, vull dir que no hi ha molt de tros que també es fa per pista i així. La dificultat no, quasi bé és més saber-se guardar les forces per si el vols acabar tot i llavors doncs la nit, una mica la nit pot ser bueno, que sigui una mica més complicat de caminar, però bueno, que no, en principi no és, si estàs en bon estat de físic, doncs no, la fa molt tipus de gent diferent. I el fet de que es puguin fer diferents a les etapes que vulguis, doncs cada etapa pot durar unes 3-4 hores, és una caminada, una matinal, és com una matinal, vull dir que no té pas dificultat. La primera etapa solen venir els dels grups de mainada del Centre Excursionista i llavors bueno, també pot haver algun cas de que vingui mainada. Jo no sé que la facin tota és més difícil perquè bueno, suposo per condicions físiques poder no és adient a la mainada, però les etapes de dia sol haver-hi mainada, sí. Les d'avui i les de demà al matí, doncs normalment en tenim mainada també. Estres, pedres i coralls i un arbre passatger s'ho mira com s'ho mira. Les antenes a les mans rastregen tot l'oxigen, no hi ha oxigen. Estres, pedres i coralls i un arbre passatger s'ho mira com s'ho mira. Les antenes a les mans rastregen tot l'oxigen. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.